Bon dia, el meu nom és Estanislau Sunyer i us vull presentar el Servei de Promoció del Voluntariat del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya. La Comissió d'Acció Social del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, per mitjà del Servei de Promoció del Voluntariat, proporciona voluntaris amb coneixements i experiència en gestió i també en les especialitats tècniques que en són pròpies a les entitats del tercer sector. Aquests voluntaris són tant enginyers en actiu com enginyers jubilats. Per fer la nostra feina, contactem amb federacions d'entitats o també amb entitats directament per donar-los a conèixer el servei i també rebre les seves necessitats plasmades en el que seria una descripció de funcions i experteses necessàries. Per altra banda, disposem de currículums i experteses dels nostres potencials voluntaris per oferir-los a les entitats, bàsicament en l'àmbit de Barcelona. Aquest és el quart any de funcionament d'aquest servei i durant aquests anys més de 60 enginyers s'han interessat per aquest servei i al voltant d'una vintena col·laboren amb unes 15 entitats. De les més destacades indicaríem la Federació Catalana de Voluntariat Social, Fundació Pere Tarrés, Fundació Catalana de l'Esplai, Banc de Recursos, Fundació Formació i Treball, Fundació Exclat, etc. Només en l'any 2013 hem aportat més de 10 voluntaris a aquestes entitats. La nostra forma de treball és molt personal, amb entrevistes tant amb els voluntaris com amb les entitats. Ho fem de forma separada i conjunta. Quan creiem que un voluntari pot encaixar amb el perfil d'una de les entitats, en fem la presentació a aquesta entitat i també cuidem especialment el seguiment posterior per assegurar que les expectatives tant de l'entitat com del voluntari s'estan aconseguint. Resumint, el que volem fer és ajudar a les entitats a donar resposta a les necessitats creixents que tenen de millora de gestió, que en la situació econòmica i social actual es fa cada dia més necessària per gestionar d'una forma eficient els recursos disponibles. Volem continuar mantenint la relació amb les entitats que ja col·laborem i establir noves relacions amb noves entitats per oferir els nostres serveis, que l'experiència i la valoració que en fan les entitats amb les que estem col·laborant és totalment positiva. Qualsevol entitat que hi pugueu estar-hi interessats podeu connectar amb el Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, amb la seva comissió d'acció social i ens posarem en contacte amb vosaltres per tenir una entrevista i parlar-ne i explicar-vos-ho amb més detall. Moltes gràcies.